Què tal? Benvinguts a l'entrevista. Òmnium Cultural ha engegat una campanya anomenada Llibertat per als presos polítics i exiliats, que consisteix en explicar la situació política de Catalunya als milions de turistes que visiten el nostre país al llarg d'aquesta temporada estival. Durant aquest mes d'agost i fins ben entrat al setembre, aquesta entitat serà present a les àrees més turístiques per explicar als visitants la defensa del dret a l'autodeterminació, l'existència de presos polítics i exiliats, així com la regressió democràtica que viu l'Estat espanyol. Avui el bus ja és a les Terres de l'Ebre. Ho parlem amb Dolors Ro, presidenta d'Òmnium Cultural a les Terres de l'Ebre. Benvinguts. Com us comentàvem, aquest bus és ja a les Terres de l'Ebre, on farà un parell de rutes durant aquests dies. Dolors Ro, benvinguda. Benvinguda, gràcies. Presidenta d'Òmnium Cultural a les Terres de l'Ebre. Després entrarem en més detalls, però com que l'actualitat és aquesta campanya i aquest bus que ha arribat precisament aquest matí a les Terres de l'Ebre, hem de dir que és una iniciativa més que el que intenta és internacionalitzar i divulgar el que està passant a Catalunya. Bé, és una campanya que lliga una miqueta amb les campanyes que portem a terme de perills de la democràcia espanyola o de temes que hem començat des d'allà l'any passat, des del juliol passat, que ja vam començar amb el vídeo que denunciàvem totes les clavegueres de l'Estat. Doncs ara hem continuat amb aquesta línia de deixar veure i de fer conèixer la gent, sobretot els estrangers que ens visiten en aquests moments, que la democràcia espanyola té tota una sèrie de vicis que s'han de corregir. I, per tant, és necessari que la imatge que es doni sigui des de la gent que ve a visitar-nos. Si tu coneixes algú que ha vingut a Catalunya i t'explica que aquí no hi ha violència, tu creuràs més que no si vas i mires segons quines imatges que et retransmeteixen, segons quines televisions. Llavors, una miqueta la campanya el que vol és denunciar la situació en la que estem vivint durant tot aquest temps per part de l'Estat espanyol i les situacions que estan vivint, sobretot els empresonats, parlem del Jordi Cuixart, no?, que malauradament la setmana passada va fer 10 mesos que està a la presó sense cap motiu, i, o el Jordi Sánchez, o la resta de membres del govern de la Generalitat que estan a la presó sense cap motiu, o els exiliats que estan. Llavors, arribar a fer entendre a la gent que ens visita aquesta situació també és necessària i creiem que és una de les tasques més pròpies de la nostra entitat, una entitat que cada cop creix més i que necessita internacionalitzar el discurs sense dir res més dolent que posar sobre una exposició itinerant allò que ha estat passant durant aquest any en aquest país, que quan ho penses fredament han passat coses molt greus. Perquè, clar, pot donar la sensació també que en els seus països d'origen aquests turistes que ens visiten els arribi una imatge distorsionada, o que, depèn amb qui parlen quan arriben al nostre país, també es puguin emportar una imatge o una altra. Moltes vegades la distància fa que hi hagi distorsió, o per a bé o per a mal. I les coses conegudes de prop i ben explicades s'entenen millor. Al final es tracta de que tothom tingui la percepció que vol tenir. És a dir, nosaltres el que estem explicant són els fets que han succeït. Fets que no ho diem nosaltres amb els nostres arguments, sinó que ho acompanyem amb tota una sèrie d'imatges, de fets que tots els que vivim aquí els coneixem, però que la resta de l'Estat o a la resta dels països europeus aquesta imatge no la tenen. Per tant, resulta difícil lluitar-ho si no ho ensenyes. I, per tant, la gent ve a un país, s'intenta conèixer aquell país i com coneix les nostres bondats, tant gastronòmiques com del territori, com de l'entorn natural que tenim, també ha de conèixer quina és la situació política en la qual vivim. I és veritat que Catalunya està a l'agenda de molts països europeus i molta gent que no sabia on érem aquest any està venint i, per tant, es nota als carrers on hi ha més afluència turística i es nota també amb el fet que aquesta gent, si venen aquí, deuen voler saber. I segurament més d'un haurà vist alguna imatge que no li concorda amb el que veu a la realitat. Aquí no hi ha cap tipus de violència, no hi ha cap tipus de malestar. Quan algú parla en castellà, parlem en castellà. No hi ha cap tipus d'aquestes imatges que malauradament es tenen. Si volen canviar aquesta imatge, poden percebre-ho directament, sense que ningú li faci un discurs.
perquè, clar, les imatges de l'1 d'octubre van donar la volta al món. Però a partir d'aquelles imatges, potser hi ha una desconnexió a molts països o a l'estranger de quines han estat les conseqüències d'aquell 1 d'octubre, no? Potser. Clar, de ben segur que no arriben a tenir clar, no? Perquè qui és el que està a la presó o qui són aquestes persones. No s'entén que un president d'una entitat cultural com la nostra estigui a la presó. És que és difícil d'explicar si teniu companys o amics que viuen fora i li has d'explicar que el Jordi Cuixart està a la presó fa més de 10 mesos simplement per haver pujat a dalt d'un cotxe, que sí que era de la Guàrdia Civil, però per dir que marxéssim cap a casa, això resulta difícil a la gent que té una cultura democràtica molt arraigada. Clar, si no ho expliquem, ells no ho saben. Nosaltres, una de les preguntes que molta gent fa és els llaços grocs. Per què portes una xapeta? Per què portes el llaç groc? Aquesta explicació s'ha de fer. No es pensin que és embrutar el territori, ans al contrari, sinó que és una reclamació d'aquest tema. I llavors, bueno, veure que ho fem amb normalitat, amb pacifisme, sense voluntat de ferir a ningú, ni de cridar, ni cap acte vandàlic, doncs jo crec que és una qüestió important. I quan hi ha vandalisme o quan hi ha crits, mai són de la banda que la gent intenta fer-ho. Llavors, clar, doncs aquesta imatge l'hem de donar i s'ha de traslladar aquesta imatge d'aquest moviment pacífic que el que vol és l'autodeterminació del seu poble. Aquest autobús, avui ha arribat a l'Ametlla de Mar. Va a l'Ampolla, aquesta tarda deu estar a l'Ampolla en aquests moments, i demà al matí va a Deltebre i acabem a la Ràpita. Sé que hi ha hagut socis que ens han dit, home, i no arribem, i no veniu a Amposta, no veniu a Tortosa. Bueno, és un bus que s'ha fet pensat principalment en zones turístiques, zones costaneres, allà on hi ha més reclam, de gent estrangera, pensant sempre en la gent que ens visita, que s'emporti una imatge sencera del que és aquest país, aquest petit país nostre, però que té força per voler-se convertir en un nou estat, i això és important. I, bueno, ja hi ha altres campanyes que portem al més al territori, i des d'aquí demanar disculpes. Ja ens hauria agradat poder fer l'autobús als 948 municipis de Catalunya, perquè tots en aquests dies tenim gent convidada o gent que ens ve a veure, però malauradament els recursos són limitats i en aquest cas només ens dona per arribar a les zones costaneres i ja pensarem noves activitats per als altres llocs. Clar, i si hi ha algú entre nosaltres que no és turista i també vol visitar el bus? Cap problema. Hi ha missatges en català, en castellà, en anglès, en francès. Hi ha un personal a l'autobús que et convida a invitar. De fet, hem fet un pack de missatges per quan anem nosaltres a l'estranger. Tenim tota una sèrie de postals que es poden adquirir que serveixen per explicar això a la gent d'altres països. Per tant, animem. Quan nosaltres anem a l'estranger, també podem fer la campanya útils, explicant a la gent que ens acull al seu país quina és la situació al nostre país. Si tots, ara que hi ha hagut aquesta anàlisi de les coses que s'han fet malament des de l'1 d'octubre, un dels dèficits és no haver tingut aquest suport internacional que tots ens esperàvem que sortiria molt més automàtic del que ha sortit. La manera de fer-lo sortir és explicar. És explicar sense molestar-se, sense enfadar-se, sense entendre l'altra part que potser no ens entén a nosaltres. I aquesta manera de dialogar, d'intentar fer convèncer la gent de quina és la situació en la que vivim, és necessària. I cada cop més, doncs, si nosaltres anem a Berlín la setmana que ve, doncs el que estaria bé és que la gent que coneixem allí, doncs, quan ens demanin d'on som de Catalunya, i segurament ens diran alguna cosa, doncs, explicar, doncs, que en aquest país s'hi viu bé, però que tenim unes mancances que són de caràcter econòmic, financer, però també de caràcter polític, perquè no tenim uns drets garantits en aquests moments. La societat catalana estava preparada per a veure com el president Jordi Cuixart o Jordi Sánchez de l'ANC, persones que estan al capdavant d'entitats socials, entitats culturals, portin, primer que els posin a la presó i després portin 10 mesos, encara no hagin estat jutjats i encara estiguin en presó preventiva?
jo crec que no ens ho esperàvem. Jo sempre recordo una de les reunions amb el Jordi Cuixart, que ell deia el mes de juny passat, ens va dir, ho hem de tenir clar, que això va en sèrio. I clar, tu en aquells moments tu pensaves, una miqueta exagerat, una miqueta exagerat. Quan ara fa 10 mesos que ell està a la presó, realment te n'adones que ell ho tenia molt clar i que potser els altres no ho teníem tan clar. Realment no ens esperàvem aquesta agressivitat. Hi ha gent que diu que sí, a mi em costa de creure, no? Potser és perquè hem viscut en un estat que ens pensàvem que era democràtic i que jo sempre recordo de dir, bueno, pues les lluites que t'explicaven o que t'han explicat a la universitat o a la facultat o a classe, no? De la gent que era perseguida per publicar, per editar, però és que això ha passat en aquest país. És que en situacions molt normals com era penjar cartells, cal recordar que abans de l'1 d'octubre la gent que portàvem cartells al cotxe perquè era material que portàvem a un lloc o a un altre, havia gent que se'ls havia requisat. Cal recordar les corredisses dels companys de l'ANC per treure material de la seva seu. No estem dient una barbaritat, no estem recordant els anys 70, estem parlant del 2017. Clar, gent com jo, que això ens ho havien explicat, ara resulta que ho hem viscut personalment. Llavors, clar, això ho recordaves d'un estat autoritari on no hi havia les llibertats o els drets que es deien que tenen. I en canvi, en l'actualitat, doncs tu pensaves que això no succeiria mai. I ha succeït. I pot continuar succeint. I hi ha gent que es veu marmat de drets i llibertats. El Jordi, però ja no és el Jordi, que ell era el president, però és que el seu fill d'un any i pocs mesos continua perdent la llibertat de poder gaudir del seu pare. I això no li retornarà mai. I això és una imatge que tothom l'ha de tenir molt present. I encara hi ha gent del país que diu, és que aquí no passa res, és que no són presos polítics. Home, a mi em costa molt de dir per què està el Jordi Cuixart a la presó. Com dic el Jordi Cuixart, em refereixo a tota la resta. Jo sempre personalitzo amb el Jordi perquè és el president de la meva entitat, però podríem parlar del Jordi Sánchez, del l'Oriol Junqueras, del Raül Romeva, de la Dolors Bassa, de la Carme Forcadell, dels exiliats. Clar, és que al final la situació l'hem de tenir molt clara. Per què creu que es va anar a buscar els dos presidents de les dues entitats més significades i més participatives en el tema del procés, a part d'aquells que tenien una responsabilitat política? Quin creu que era l'objectiu? Jo crec que això havia funcionat en un paral·lel. És una teoria bastant personal, però que al final crec que alguna referència té. Quan el País Basc va intentar fer quelcom molt menys atrevit o usat que el que hem fet nosaltres, que era que el senyor Tutxa va anar i va presentar un pla i va fer tot això, al País Basc li va funcionar l'estratègia. Van de capitals de dalt i van funcionar. Quins ha passat? Que a Catalunya no és, perquè es pensaven que només era, primer es pensaven que eren del president Mas, es pensaven que era el president Puigdemont, i ara han vist que això no és, que és de la societat. És que aquí no és un moviment portant només per unes persones, és que jo deixaré de ser la presidenta d'Òmnium Cultural a les Terres de l'Ebre i hi haurà una altra persona que ocuparà el meu lloc i pensarà el mateix, amb matisos i diferències, perquè són persones i cadascú té la seva opinió personal, però pensarem que el millor per a aquest país és ser un estat propi, tenir un estat propi, i això costa de creure, i es pensen que només som uns quants, això, clar, si ens sabessin, si ens permetessin votar i saber quan realment som, potser ells també ho tindrien clar. Per tant, és un tema de fer entendre que no és una qüestió del Jordi Cuixart, del Jordi Sánchez o del govern de la Generalitat, sinó que de tot el poble, perquè realment qui està més amb tots aquests temes és la societat civil.
És que segurament, i s'està veient, en determinades situacions, que la societat civil està empenyent amb molta més força que voldrien, que segurament voldrien els partits o que determinats dirigents de determinats partits voldrien. I estem empenyent amb força perquè considerem que, bueno, que s'estan marmant drets, que hi ha una regressió automàtica de moltes llibertats que s'ho suposaven que teníem i que estem perdent uns moments importants. I, per tant, això jo crec que no s'oblidarà. Jo sempre dic, n'hem oblidat el 1714, no oblidarem mai l'1 d'octubre. Per tant, el 1714 ens l'han portat històricament a l'actualitat, l'1 d'octubre l'hem viscut. L'hem viscut nosaltres, però és que l'han viscut els nostres fills i els nets. I això farà que la societat no se n'oblidi d'aquests fets, perquè molts nens van veure com votaven els seus avis i els seus pares, i ells saben el que estan parlant, i pregunten, i tenen interès. Hi ha molt pocs nens que quan et veu una xapeta no es paren i et diuen, i això què vol dir? Per tant, ho hem d'explicar i ho hem de poder explicar a tothom. I parlaves de la xapa o del llaç. Estem en plena guerra de símbols? Sí, sí, de ben segur, perquè realment et sobta, no? Però, bueno... El fiscal general de l'Estat deia ahir mateix que no era il·legal ni posar llaços grocs ni traure'ls. Clar, és que no és una il·legalitat. És que una cosa és legal o no és legal. Bueno, és que és il·legal el que està previst com una il·legalitat, però el que no ho és, el que no està previst com una il·legalitat no hi és. El principi de tipicitat de qualsevol delicte és que estigui previst en una norma. En aquest cas no hi és. Jo puc portar una xapeta, puc portar la xapeta que correspon a llibertat presos polítics, puc portar un llaç groc o puc portar una xapeta del grup de música que a mi m'agrada. Em perseguirien per portar una xapeta d'un grup de música? Em perseguirien per portar un altre distintiu? Per què m'han de perseguir per portar un llaç groc? I amb això hem de tenir en compte també, és a dir, hem de ser cívics. No cal pintar-ho a tot arreu. Jo també sempre demano una cosa, és que tu demostris per què portes aquest llaç o per què portes aquesta xapeta i per què ho vols fer. I hem de ser conscients perquè ho estem fent. Però no és una guerra de símbols, és una d'això. Jo sempre, bueno, ha aflorat aquest sentiment. Sempre hi havia hagut estelades o senyeres penjades als balcons, a les festes majors, s'adornaven amb això. Ara surten banderes espanyoles a llocs on normalment no hi eren. Bueno, tenen la necessitat d'expressar-se. Bueno, ells pensen d'una manera que ens deixin expressar-nos amb nosaltres lliurement. Darrerament hem vist com s'han incrementat els successos a càrrec de grups que, bueno, que es dediquen a no només intentar o dur a terme, sinó fins i tot a planificar la retirada de símbols independentistes, sobiranistes, en suport dels presos polítics, com els llaços grocs o les estelades de diferents indrets del territori. La situació pot arribar a ser perillosa. Bé, jo crec que una miqueta el que comentàvem nosaltres, des del costat de la gent que defensem l'autodeterminació d'aquest país, el que busquem és sempre el diàleg, intentar explicar les coses, intentar fer veure. I per l'altra banda el que rebem sempre o són crits o són agressions. Llavors, quan perds la paraula, perds la raó. És a dir, el poder no explicar per què portes un símbol. A mi, si em para un nen i em pregunta per què porto la xapeta, li podré explicar, però si em para una persona adulta, també. Per tant, això ens permet dialogar i explicar i intentar entendre per què l'altre no ho entén. Jo sovint tinc molts companys i fins i tot amistats i familiars que no són independentistes i a vegades me'n riuen. Ah, ja tornes a portar la xapeta aquesta per total, pel que serveix? Bueno, pues també és una manera de recordar cada dia aquelles persones que malauradament no tenen la llibertat de poder sortir al carrer. Llavors és una miqueta un símbol de rebel·lia, de dir, bueno, sàpigues que quan em veus i jo porto la xapeta, recorda-te'n que hi ha gent que no pot gaudir de la llibertat d'estar en un bar prenent una cerveseta o estar a la platja prenent el sol.
perquè això és el que no poden estar fent aquesta gent. L'última vegada que vostè va estar aquí, estava a molt pocs dies de la celebració de l'assemblea d'Òmnium Cultural a les Terres de l'Ebre. En aquell moment, vostè em comentava que des de que havia succeït el que havia succeït i que Jordi Cuixart era a la presó, els associats a Òmnium Cultural s'havien multiplicat. Aquesta dinàmica es va corroborar a l'assemblea i ha continuat? Sí, sí, nosaltres continuem creixent. Això vol dir que tampoc ho estem fent tan malament. De ben segur, també tenim socis que voldrien que féssim moltes més coses, eh? Però també tenim clar que la postura de la nostra entitat és una entitat cultural. I les entitats culturals ens dediquem a fer cultura. La cultura, en aquest cas, de la llibertat. Perquè nosaltres hem defensat moltes vegades, no? I dèiem, venim de salvar les paraules, de salvar els mots quan ens vam crear com a entitat i ara estem salvant les llibertats. I aquest és el nostre objectiu en aquests moments, salvar que tothom sàpiga quina és la situació que viu aquest país sense renunciar en cap moment als nostres eixos de treball, que és la llengua i la cultura. És evident que en el moment que el Jordi va entrar a la presó va augmentar molt el nombre de socis, però en l'actualitat són més de 120.000 socis a tota Catalunya i fora de Catalunya. El mes de juliol hem obert una seu a Brussel·les per ajudar a internacionalitzar i per ajudar a assegurar quin és el nostre futur. Cal recordar que la nostra entitat es manté amb recursos propis. El 99% dels recursos són propis i aquest percentatge petit es correspon a actuacions conjuntes amb ajuntaments, amb premis literaris que fem conjuntament amb altres entitats. Per tant, l'entitat està forta en aquest sentit i la nostra llibertat és aconseguir, i la nostra meta és aconseguir que la llibertat del Jordi sigui una realitat, però sobretot que la llibertat del país ho sigui. Si les cartes del Jordi que rebem sempre són de defensar i que ells no són moneda de canvi de res. Per tant, quan saps realment que tens persones que estan renunciant a la seva llibertat personal per la llibertat de la resta, algú segur que pensa, pues que tontos, de ben segur, però segurament tenen més mira de cara a la gent que treballem i que a poc, amb tots els gestos que fem, ajudem a que aquest país avanci. I bueno, crec que al final ho aconseguirem, perquè estem molt més avançats. El que passa que, clar, tots voldríem anar amb un AVE, eh? Tots voldríem portar un AVE i potser tenim uns rodalies com els que tenim a les Terres de l'Ebre i això doncs, no anem amb la velocitat que tots voldríem. Però bueno, anem avançant. No estem en un AVE, estem parlant d'un bus que avui ha arribat a les Terres de l'Ebre, que hi estarà avui i demà. Sí. Aquest matí ha estat a l'Ametlla de Mar i aquesta tarda està a l'Ampolla. Quines són les ubicacions per si la gent ens veu i vol visitar-lo? A l'Ampolla estarà, ho estic llegint, a la plaça González Isla, cantonada amb l'Avinguda Marítima Ramon Pou, durant la tarda. El dimecres al matí estarem a Deltebre, a l'embarcador, al costat de Casa Nuri, i el dimecres a la tarda estarà a la Ràpita, a l'esplanada, al balcó de l'encreuament entre Avinguda Constitució i Pare Castro i Passeig Marítim. Jo els convido a que hi assisteixin. Segurament tindrem alguna imatge que no tenim. Jo encara no l'he pogut visitar de moment, però espero poder-ho fer aquesta tarda i poder veure tot i tenir l'èxit de dir, bueno, com a mínim hem intentat fer allò que nosaltres tenim la voluntat de fer, que és explicar. Perquè al final les coses s'entenen quan t'ho expliquen i això és un missatge que hem de tenir clar. I els que portem en el procés treballant des de fa molt de temps, ens pensem que això ja ho tenim tot fet i no, hi ha gent que el procés va començar l'1 d'octubre. Dolors Rou, presidenta d'Òmnium Cultural a les Terres de l'Ebre, moltíssimes gràcies. Gràcies a tu. Hem parlat amb la presidenta d'Òmnium Cultural sobre aquesta campanya Llibertat per als presos polítics i exiliats que du a terme Òmnium Cultural a través d'aquest bus que ha anat recorrent i recorre durant el mes d'agost i part del mes de setembre aquells indrets que reben més visitants, més turistes, per explicar els perquès, si els hi ha,
de que tinguem gent a la presó i per explicar tot el que ha succeït a partir de l'1 d'octubre cap aquí. Avui hi ha estat a la Ametlla de Mar, aquesta tarda estarà a l'Ampolla i també durant el dia de demà visitarà poblacions com Deltebre i com Sant Carles de la Ràpita. Moltíssimes gràcies, tornem en el següent programa. Adéu-siau.